la retirada d'aquesta estàtua doncs, respon a un compromís del govern i és una manera de reconèixer, diguem-ne, molts col·lectius que en aquestes ciutats venen defensant, no?, o lluitant contra el racisme i contra la xenofòbia des de fa molt de temps. Una ciutat moderna, una ciutat europea del segle XXI com és Barcelona, que vol ser coneguda com una ciutat innovadora, com una ciutat refugi fins i tot, doncs no pot homenatjar a una persona, no?, d'aquestes característiques tan directament vinculada a l'esclavatge al centre de la ciutat, no? I per tant, el 4 de març procedirem finalment a la retirada d'aquesta doncs, estàtua i també aprofitarem allà per realitzar un acte públic, un acte ciutadà, que serà un acte artístic, amb activitats pels nens del barri, etc, etc, perquè això es visqui també com un acte de celebració. És a dir, de celebració d'un nou espai de la ciutat que el que recordarà és la importància, no?, dels drets humans i la importància del compromís de Barcelona en ser una ciutat refugi, en ser una ciutat que condemna la xenofòbia, que condemna el racisme.